Els jardins del doctor Pla i Armengol, al Guinardó, han patit els darrers dies diversos actes vandàlics que han afectat alguns dels elements patrimonials de l'espai. S'han malmès diverses escultures noucentistes, com el cavall que hi ha davant la finca, que s'ha hagut de retirar per restaurar-lo. També ha patit danys la figura del nen que corona la font, que tampoc hi és, i la placa que recorda la figura del doctor Ramon Pla i Armengol. L'Associació de Veïns Joan Maragall assegura que moltes nits els jardins queden oberts i això propicia que grups de joves es reuneixin allà i acabin provocant accions incíviques. Reclamen a l'Ajuntament més vigilància per evitar mals majors, ja que els jardins compten amb molts elements històrics que cal preservar. Què hem demanat des del primer dia? Doncs agents cívics que vigilin les entrades i expliquin a la gent què es pot fer i què no es pot fer, però ara ja, com que s'ha agravat més, potser caldran mesures més fortes, com vigilants a la nit o càmeres, alguna cosa que pugui preservar el patrimoni de tots, que l'hem de cuidar entre tots.